Membres del Cos Nacional de Policia i de la Guàrdia Civil s'han manifestat avui a Palma per demanar que els seus sous s'equiparin amb els dels agents de les policies autonòmiques. Els 300 manifestants han sortit de la plaça de Santa Catalina i han passat per Jaume III i el Born fins a arribar al Parc de la Mà. Demanen que, tot i haver arribat a un acord per millorar la seva situació, encara no s'ha posat en pràctica i que, a més, les noves condicions encara estan molt en fora d'equiparar els seus sous amb els treballadors de policies autonòmiques. Entitats com Actua Baleares, Sumam, Societat Cívica Balear, Vox i el senador popular José Ramón Bauzà han volgut donar suport a aquesta reivindicació. JUSAPOL está reivindicando la equiparación salarial de la Guardia Civil y la Policía Nacional con las policías autonómicas. Y bueno, en marzo se firmó un acuerdo por el gobierno y los sindicatos y las asociaciones de la Guardia Civil, en el cual le llaman equiparación y no leen ni mucho menos. Han dejado fuera las pagas dobles, las horas extras, los juicios remunerados,